Els viatgers de la Gran Anaconda a Catalunya Ràdio. Please hear my anguished words of truth. Les llengües de l'Anaconda. I la pregunta avui, David, Sí. bon dia, Bon dia. seria què hi passa al bosc de Mukogodo, a Kènia? Ui, passen Que moltes els coses. arbres fan créixer les paraules? Els arbres fan créixer les paraules, sí, és una manera de dir-ho. Estan fent servir la reforestació d'aquest bosc doncs també per recuperar una llengua. Això és un fenomen únic. És un fenomen únic, jo no ho havia vist mai. Per tant, si et sembla bé... Va, anem a aquest bosc de Mukogodo, posem llum a la foscor. Posem llum a la foscor. Va. I qui viu en aquest bosc? Doncs en aquest bosc hi viu un grup ètnic, els Yaku, que és un grup d'origen cuixític, amb orígens d'Etiòpia. O potser Abissínia, abans d'Etiòpia? Això mateix. David Valls, lingüista. I que viuen doncs, al bosc aquest de Mukogodo, que és el comtat de Laikipia, a Kènia. Sí? Un bosc d'aquells amb acàcies espinoses, habitat per bestioles, també per persones. També. Hi ha una població, depenent de les fonts, perquè això a vegades costa molt de trobar, entre 2.000 i 6.000 persones formen part dels Yaku. Sí? I és una ètnia que han viscut sempre amb harmonia i amb un estret lligam amb el bosc des de temps, diríem, immemorials. Almenys això diu la llegenda. Això diu la llegenda. Tenen un lligam molt fort amb el bosc, amb pràctiques doncs, tradicionals, que no fomenten la tala, ni la construcció de refugis, ni cases dins el bosc, on hi tenen doncs, llocs sagrats i tombes ancestrals. Clar, perquè és el que t'anava a dir, segurament és un lloc sagrat. És un lloc sagrat. Tradicionalment era una societat de caçadors i recol·lectors que vivien en coves i obtenien doncs, el seu mitjà de vida, entre altres coses, a part de la caça i la recol·lecta, doncs, també de productes forestals com la mel, fruits silvestres i animals salvatges que corrien per allà. Què ha passat en els darrers anys? Què ha passat? Quin canvi hi ha hagut? Sí, doncs amb un dels darrers boscos que els queda de gestió comunitària, que el gestiona una comunitat del país, doncs pastors immigrants vol dir que no eren Yaku de la zona, però d'altres ètnies. Venien de fora. Exacte. N'han fet la seva llar, han vingut cap allà i han començat a talar arbres, a destruir doncs, l'entorn i el medi del bosc. Que aquesta és una confrontació habitual, en molts llocs del món, entre pagesos sedentaris, d'alguna forma, i els caçadors-recol·lectors, els pastors nòmades, en aquest cas, que venen de fora. Això ha trencat l'equilibri entre el bosc i els Yaku, aquest equilibri que es mantenia, i quan es trenca l'equilibri es trenca un sistema de vida tradicional, s'alteren les coses i a vegades passa que es perden les tradicions, es perd la cultura, i en aquest cas també es perd la llengua Yakunte, que és aquesta llengua de la família de llengües cuixítiques, que també han parlat alguna vegada, doncs en aquests moments està com a marcada en el llibre vermell de la UNESCO de llengües en perill d'extinció. Exactament. És una llengua que està a punt de desaparèixer. Ja han parlat d'algun programa d'on venen les llengües cuixítiques. És una branca de llengües que són parlades principalment a la banya d'Àfrica, a Djibouti, Eritrea, Etiòpia i Somàlia, però també aquestes poblacions que es van desplaçar cap al Sudan, Egipte, Tanzània i Kènia. Malgrat que el Yakunte estigui a punt d'extingir-se, hi ha branques d'aquesta família que es parlen molts milions de persones, com la llengua Oromo, uns 25 milions, Etiòpia, el Beja, 3,2 milions, el Sidamo, 3 milions, l'Afar, 2 milions, i el somali, que en van parlar una vegada amb 16 milions de parlants. Per tant, són llengües molt vives, amb molta vitalitat i amb plenitud d'ús. I qui d'aquests grups va anar a parar al bosc de Mukogodo? Van anar a parar els Yaku, que eren els caçadors-recol·lectors, però que venen d'aquí, venen de la banya. Des del sud d'Etiòpia es tenen cap a Kènia. Recordem que el bosc de Mukogodo és a Kènia, o sigui, hi ha una certa distància. Llavors, com que provenen de la banya d'Àfrica, doncs, ètnicament parlant, són molt semblants al somali. I aquí va haver algun personatge? Sí, hi ha un personatge interessant que, almenys al moment jo d'escriure aquestes línies, encara era viu, és el senyor Mzee Stephen Leriman, que té 102 anys, i és un dels 4 homes restants que encara parla la llengua Yakunte, amb fluïdesa. Queda aquest senyor, queda alguna dona també. De fet, fins fa poc encara hi havia una dona que també parlava la llengua amb fluïdesa, la Rebecca Naivini,
però es va morir amb 93 anys. Això són pèrdues irreparables. Clar, són pèrdues irreparables, i això que estem veient gent, no? 93 anys, l'altre 102, vull dir que són gent que viuen anys. Molt longeva. Exacte. Els seus veïns que han anat a viure en els seus boscos i que parlen una llengua que, a més, és d'una altra família, o sigui, són llengües totalment diferents, en aquest cas és de la família de les llengües nilòtiques. Així que ho tenim difícil per recuperar el llacunte. Exacte. Llavors, és una gent que s'han assimilat als Masai, amb la llengua Masai. S'han fet diverses iniciatives per fer reviure la llengua, que està en un estat moribund des de l'any 2010, però no han tingut gaire èxit. Però, sense defallir pels nombrosos reptes per reviure la llengua, les 3 netes d'aquest senyor, del Mzee Stephen Leriman, aquest senyor de 102 anys, té 3 netes, que han establert un centre d'ensenyament de l'herència cultural i de la llengua, sinó que també han diversificat una mica les estratègies d'ensenyament de la llengua, perquè han vist que això de muntar una escola que està molt bé, són professores, aquestes netes. És a dir, que el senyor Mzee Stephen Leriman els hi ha transmès la llengua. Els hi ha transmès la llengua, perquè el pare d'elles, o sigui, el fill del senyor Mzee Leriman, ell té 102 anys, però el seu fill no va viure tants anys. Sí? Llavors, ell els hi va transmetre directament, diguéssim, es van saltar la generació dels pares o del pare. A les netes. Exacte, que el pare segurament els devia parlar en Masai, ja no els parlava amb la seva llengua. Llavors, com que els va criar o els va pujar l'avi o els ha pujat l'avi els ha parlat llacunte i són les 3 úniques persones joves que poden parlar amb fluïdesa el llacunte. Sí? Doncs el que dèiem, no? Aquestes germanes han establert un centre d'ensenyament. Una d'elles, la Kageni, de 29 anys, és mestra i ensenya el llacunte, no? Els membres de la comunitat. Com s'ho fan, això? Bé, a part de fer classes normals i tot, que a vegades pot ser una mica avorrit, ostres, ara hem d'anar allà, pleguem de la feina, venim aquí, vinga a prendre punts i aquí estar tancats. Què fan? Doncs bé, com també hem dit abans, els immigrants, els que han vingut de fora, en aquest cas els Masai, que han començat a talar els arbres i han fet malbé el bosc, doncs hi ha un projecte de replantar el bosc també. Però què fan? Escriuen noms, un nom qualsevol, paraules. Com es diu això en llacunte? Doncs escriuen la paraula en llacunte i l'escriuen en anglès. Ho escriuen amb una placa metàl·lica i, per exemple, Però això vol dir que van penjant plaques metàl·liques... Sí, pels arbres. Pels arbres? Sí, pels arbres del bosc. Posen, per exemple, paraula elefant, no? Doncs posen en anglès elephant i pengen la placa. I escriuen, doncs, amb llacunte, que és Sogomei, no? I van posant plaques. És a dir, que identifiquen el món d'alguna forma. Exacte. Recordem que el bosc per ells és un entorn sagrat, amb molta vinculació, per tant, fer això en el bosc per ells és una cosa molt especial i amb molt de significat. Què passa? Que aquest bosc l'han anat talant, no ells, sinó els Masai, ells no talaven el bosc, i han replantat també de moment 300 arbres, que també els han etiquetat amb 300 paraules, van posant paraules als arbres. Per tant, quan es passegen pel bosc, llegeixen la paraula en anglès i la llegeixen en llacunte. I tenen com a objectiu, doncs, reforestar amb 3.000 arbres al bosc, que seran 3.000 paraules noves en llacunte. I reforestar el llacunte. Això és fer un diccionari al bosc. Aquestes noies mereixen un guardó, Exacte. Però és que, a més, per si fos poc, han rebut una persona que li agrada aquest projecte i que té una mica de poder adquisitiu, doncs els ha regalat 50.000 llavors per replantar pel bosc, d'acord? I diuen que s'asseguraran que aquests arbres estiguin etiquetats i plantats dins del bosc aquest de Mukogodo. Sí? Per tant, a mesura que l'arbre creix, els joves que pasturen el bestiar o van a buscar llenya al bosc tindran l'oportunitat d'aprendre el llacunte sense necessàriament anar a classe. Imagina els rètols que hi ha en els arbres i a les plantes, etc. 50.000 paraules són moltes paraules, Clar, no sé jo si... Jo amb tot això... I les això... aprendran sempre i quan s'aturin a llegir-les. Esclar, de totes maneres, és una iniciativa molt bonica, però jo hi veig un parell d'inconvenients grossos. Sí, per començar, perquè 50.000 llavors, que són 50.000 arbres, són moltes paraules amb aquesta llengua, i després que, esclar, sí, aprendrem les paraules, però com es parla aquesta llengua? Perquè de mirar paraules sol... Com s'enllaça l'un amb l'altre? Com s'enllacen, que hi ha un article aquí, els verbs és una llengua flexiva, és aglutinant, les hem d'ajuntar, el verb té flexió, no té flexió, com es pronuncien? Perquè, esclar, els arbres no parlen, no? Què va primer, el verb? Després posem l'adjectiu, ho posem al revés, l'adverbi on es posa. Clar, els pronoms, i això es conjuga, el verb o no es conjuga? Pas a pas, David, pas a pas. Primer que s'aprenguin els noms dels arbres, encara que no ho facin amb la pronúncia que cal, i després ja veurem. Això mateix, també, sí. Però anar fent. Però és un projecte bonic. Valia la pena parlar-ne una mica. El projecte del bosc de Mukogodo, un bosc que fa créixer les paraules. David Valls, moltes gràcies. Moltes gràcies. Fins aviat. Fins aviat. Els viatgers de la Gran Anaconda.
El bosc de Mukogodo, a Kènia, on els arbres fan créixer les paraules. La història del poble dels Yaku, que ens ha portat en David Valls, lingüista. Els Yaku aprofiten la reforestació del bosc per recuperar la seva llengua, el yakuntè, el futur de la qual, hores d'ara, penja d'un fil.